benvinguts al nostre Late Night. Li diem Late Night perquè queda més professional. Tot en anglès queda millor. No se sol dir això per aquí, però Late Night ens ha agradat més. Queda millor. Perquè tu tradueixes una cosa d'aquestes, la gent no les entén i llavors sembla que soni molt bé. Tu tradueixes Late Night i és, al final, és tard a la nit. No literalment, però és tard a la nit. Que dius, si és a la nit, serà que ja és tard? No? No ho sé. Ho deuen dir perquè no fos cas que ens liéssim, vinguéssim aquí d'hora a la nit. No ho sé. Total, que això de concretar, que ho fan molt els anglesos, també ho fem nosaltres bastant, Pequem d'això, també. Perquè tu li demanes a l'hora a algú, aquí a Catalunya, li demanes l'hora a algú, i et diran, passen 2:15 de 3:15. Què dius, cal? Cal? A mi m'emprenya i tot, dius, cal? M'hauré de treure el mòbil per mirar l'hora, perquè el que tardes tu a codificar aquesta hora que et mires del rellotge per dir-me-la a mi, el que tardo jo a descodificar-la i a entendre-la, m'he tret el mòbil 4 cops i he mirat l'hora 10. Que no va enlloc amb aquestes hores que fem nosaltres. Però bé, el d'anglès segueix sonant bé, segueix sonant millor, i per tant, el de Late Night queda més professional. I que el programa presentin dos mags, encara més professional. I aquí, al nostre Late Night, volem estar com a casa, això que sigui, principal, volem estar com a casa i que us sentiu vosaltres també, com a casa. Si és que hi ha cases d'algú... Que jo crec que totes són del banc, ja. O del Fondos Buitre, o d'alguns ocupes, que ara aquí a Sant Vicenç tenim uns quants exemples d'això. I ara, si vols anar a viure a Barcelona, en un piset que pagaràs 3.000 euros per una cosa que valdria 400, en realitat, has d'anar a viure 8 persones, allà com una comuna, i ara amb lo de l'espai que hem de mantenir de seguretat amb la gent per lo del Covid, doncs un acaba vivint al balcó, segur, pobre. Que, bueno, com a mínim, si sap tocar la guitarreta, doncs com a mínim t'entreté els veïns, no? Que d'aquí deuen sortir els dels stay homers. Hi ha gent que fa la fama amb això del Covid. Perquè això de compartir, com que ho diu tothom, compartir és viure. Ara, quan has de compartir per collons, doncs ja no es viu tan bé, això ja t'ho dic jo. Ara se'n fem molts anuncis, a la tele, per tot arreu, de lo bé que es conviu a casa, per conviure millor amb la gent, i tot això, compartir, com el de Casa Terradellas, per exemple. Com a casa enlloc. Oh, quin eslògan. Clar, ells ho poden dir, perquè vivint en una masia de 3.000 metres quadrats, allà, doncs no m'estranya, perquè tu que te'ls fiques en un piset de 30 metres quadrats a Barcelona amb les 8 persones i ja et dic jo que piren d'allà abans d'acabar-se les patates. Hi ha gent que comparteix el compte de Netflix, per exemple. Això és intel·ligent. Això és intel·ligent. Compartir el Netflix és intel·ligent. Hi ha gent que comparteix el raspall de dents, inclús. Que sí que estalvies, però no és el millor moment per compartir aquestes coses ara mateix. I hi ha gent que comparteix inclús parella, que tampoc és el millor moment per compartir aquestes coses, però mentre el tercer no se n'enteri, doncs també és intel·ligent. Tant o més que el del Netflix, mira què et dic. I bé, com a bon late night, no ens podria faltar una bona banda de qualitat. Quin pressupost que tenim, També portarem convidats de qualitat, clar que sí, això volem que sigui així, i intentarem portar, sobretot, artistes, perquè són els que ens agrada conèixer i ens agrada donar a conèixer, sobretot. De fet, hem contactat amb moltíssima gent, però han contactat amb nosaltres Donald Trump. Però clar, li hem dit que potser no ens havia entès gaire, perquè volíem agafar, primer tot, personatges de qualitat. Li hem dit també que buscàvem artistes, no feixistes, potser no en el sentit complet de la paraula, però en general, que ho tenia una miqueta negra per venir ara mateix. I això és tot, aquí estem a casa nostra, benvinguts i ja no sé què més, i el Pou, vinga, la intro que he fet abans, i que ha quedat bé.